en Paula. Paula es... Es la compañía de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúe siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informativo. Gandia i Dénia demanen un front comú per a reclamar el tren de la costa o el tram. Els suïcidis ja són la primera causa de mort entre els joves. Crear un front comú amb l'objectiu de millorar la connexió fèrria entre Gandia i Dénia. És la conclusió que extrauen els alcaldes d'ambdós municipis, José Manuel Prieto i Vicent Grimalt, de la reunió que han mantingut este matí. En esta línia demanen la recuperació de la xarxa d'alcaldes dels municipis per on passarà la nova infraestructura ferroviària. És bo per a les nostres comarques, per a la nostra vertebració social, per a mantindre la connexió emocional, però des de luego per a la millora continuada de la economia, de la nostra indústria i del nostre turisme, fonamentalment, el que plantegem de veritat un front comú d'aquestes dues ciutats i de totes aquelles que se vulguin unir. Per ara no descarten cap de les alternatives que es contemplen per connectar la Safor i la Marina. En qualsevol cas, reclamen que esta demanda del tren o del tramvia no continuï eternitzant-se amb estudis i projectes que no es materialitzen mai. Estem un poc cansats ja, no? de tanta promesa, de tant d'estudi, de tant de posar diners per a estudis que al final sabem que no han atacat de lloc, i el que demanem i el volem demanar, i el que hem parlat l'alcalde de Gandia i jo, pues bueno, és mantenir una altra vegada aquesta xarxa d'alcaldes de les dues comarques afectades per on puga passar este tren, tram, el que siga, però que vagi per damunt d'una via. A més, dos projectes sobre la taula, Prieto i Grimalt, confien que Ministeri i Generalitat se sumen a aquestes taules de diàleg en què també esperen la participació de la resta d'ajuntaments involucrats en la connexió fèrria entre Gandia i Dénia. Els suïcidis han augmentat un 135% després de la pandèmia i ja és la primera causa de mort entre els joves. Són algunes de les dades que ens aportava la psicòloga Maica Castro en Radio Gandia. És tanta la preocupació que des de l'AMPA del CEI Pai Digna de CIMAT s'ha organitzat una xerrada per a conscienciar els joves aquest divendres. Una iniciativa que forma part del cicle Parlem amb Maica Castro. La psicòloga ens explicava que s'ha d'estar atents als senyals que puga donar-nos una persona amb temptativa de suïcidis, com els comentaris sobre la mort o els canvis d'humor, però sobretot mostrar-los el nostre afecte. Una de las cosas que yo veo en los pacientes es que se siente que no importan, que nadie les quiere. Y hay mucha gente que te quiere, que te escucha y que sin ti la vida sería horrorosa. Després de l'anunci de la Conselleria d'Educació de que la Comunitat Valenciana comptarà amb educació infantil gratuïta per al tram de 0 a 3 anys des del curs 2024-2025, el PP de Gandia ha reclamat la reobertura de les dues escoletes que recentment s'han tancat. Per als populars ja no té sentit que l'Ajuntament no posi a disposició de la ciutadania les unitats d'aquestes dues instal·lacions, ja que la despesa serà per a la Generalitat, i els populars consideren que ara hi haurà una major demanda. Yo creo que ahora el gobierno de José Manuel Prieto y de Compromís tienen una oportunidad de oro para demostrar a la ciudadanía que están a la alzada de las circunstancias y a la alzada de lo que es la ciudad y no tanquen, que es lo que nosotros venimos a reclamar, que no tanquen les escoletes ni del Raval ni del Grau. Seria una mesura molt interessant a tindre en compte, ja que la Generalitat ha fet la gratuïtat de les escoletes, reestudiar la vessant de no tancar les escoles del Raval. Nosaltres sempre estarem al costat. Les oques del llac de la Goleta de Tavernes seran traslladades davant la evidència que són molt agressives i poden desplaçar a les espècies autòctones. El trasllat es realitzarà aprofitant les llavors de manteniment d'aquest estany, que inclouen la neteja de sistemes de bombeig i del fons, així com de tots els excrements que generen aquestes oques, que s'han convertit també en un veritable problema.
Per cert, la mala nutrició d'estos animals, als quals els llança pa per part d'alguns visitants, està provocant que alguns exemplars hagin desenvolupat malalties i malformacions en parts del seu cos. Frutas Amador patrocina els esports. La quinzena edició de la cursa de la dona Vicky Fuchs Gandia es disputa este diumenge amb més de 5.000 dones ja inscrites en una festa de l'esport femení que, de nou, torna a estar recolzada per tots els estaments de la societat gandiana. Este diumenge 21 d'abril, a partir de les 10:30 hores, en l'Avinguda de les Esclaves, tornarà a donar-se el tret d'eixida a una marea, en esta ocasió groga, com el color del club organitzador, el Club Atletisme Saforteica, per fomentar l'esport femení i la participació de les dones en més prop proves esportives de la nostra comarca i de tot arreu. Però abans, des del divendres de vesprada i durant el dissabte per tot el dia, la Fira de la Corredora tindrà lloc en la plaça del Prado, on, a més de replegar els dorsals, totes les dones podran gaudir de diferents activitats per aportar la festa de la cursa de la dona més enllà del dia de la prova. Recorden, a més, que Telesafor, com sempre, emetrà un reportatge complet de tot el que ocorrerà en esta quinzena edició de la cursa de la dona Vicky Fuchs. Frutas Amador ha patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.